Avançament de l'obertura del nou centre de salut de Ros de Corella. Més de 300 professionals de les emergències i la seguretat pública acosten el seu treball a la ciutadania. El PSOE de Gandia inaugura el nou espai de les idees. El bon ritme que porten les obres del nou centre de salut de Ros de Corella, Gandia, amb 2 mesos d'avançament respecte al cronograma pactat, podria permetre que les instal·lacions s'obrissin a finals del proper mes de març. D'esta forma, el nou espai sanitari situat en el solar de l'antic Hospital Francesc de Borja podria començar a prestar servei abans de les eleccions municipals. De fet, ja s'ha establert un ordre de prioritats per a traslladar els serveis a este nou centre, on arribarà en primer lloc la salut pública i més tard ja atenció primària. Amb tot, el nou centre de salut de Ros de Corella permetrà descongestionar el ja existent de Beniopa, als usuaris afectats del qual començarà a avisar-se en breu del trasllat de la seva targeta d'una ubicació a una altra. Pel que fa a l'equipament del complex sanitari, la Conselleria de Sanitat ha destinat ni més ni menys que 1,3 milions d'euros, que inclou tant l'equipament clínic com el mobiliari i les instal·lacions audiovisuals. En concret, per a l'equipament clínic el cost és de 500.000 euros, per al mobiliari 800.000 euros i per a l'equipament audiovisual 50.000 euros. Recordem que este nou espai sanitari dotarà de més recursos assistencials a la ciutat de Gandia, amb una dotació extraordinàriament completa, un centre de salut integrat amb més especialitats com a salut mental i un edifici específic destinat a salut pública que albergarà, a més, una casa del pacient destinada a entitats sociosanitàries de la comarca i una escola de salut. Les obres d'este nou espai sanitari han suposat una inversió total de 15 milions d'euros, amb una superfície construïda de gairebé 7.000 metres quadrats. El centre de salut integrat disposarà, entre altres, d'àrees de medicina de família, pediatria, atenció continuada, salut sexual i reproductiva, a més de la unitat d'atenció de la dona, amb consultes de matrona i gimnàs de preparació al part, i la unitat de cirurgia menor. Més de 300 professionals de les emergències i la seguretat pública es reunien a Gandia este passat dissabte per acostar la seva tasca a la ciutadania. La 21a edició de les Jornades de Portes Obertes, en què participaven 20 agències locals, autonòmiques i estatals, era inaugurada pel president de la Generalitat Valenciana, Ximo Puig, la consellera Gabriela Bravo i l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto. A través d'esta trobada, la Generalitat mostrava a la ciutadania com funciona la cadena del sistema de protecció civil i posava tots estos cossos en contacte directe amb la societat. Bombers dels diferents serveis, cossos i forces de seguretat, la Unitat Militar d'Emergències, Creu Roja, els voluntaris, Protecció Civil, les diputacions, els ajuntaments i, en definitiva, cadascuna de les organitzacions i institucions que formen part d'esta cadena i que són un exemple de servei i lliurament a la ciutadania. A Gandia, en esta exposició oberta, tot allò que la Comunitat Valenciana fa per la seguretat dels ciutadans i les ciutadanes. Agrair a l'alcalde de Gandia i a tot el les persones que han fet possible esta enorme exposició en la que milers de persones podran apropar-se al que és aquest element intangible, fonamental de la Comunitat Valenciana en aquests moments, que és una seguretat front a l'adversitat, front a l'emergència. Agrair a la consellera de Justícia, a la Conselleria, a la Generalitat Valenciana, tot el desplegament que ha fet possible que tinguem esta jornada sobre emergències i seguretat a la ciutat. Això és el que és Gandia, jo no me puc fer més que altra cosa que sentir-me orgullós de la meva ciutat i dels meus ciutadans, perquè cada vegada que els plantegem un repte, un pla de dissabte, una jornada de convivència entre els nostres ciutadans, els ciutadans responen. I en algo tan important com invertir el temps de dissabte en formació i en prevenció en emergències. Recordem que la Fira de les Emergències s'ha celebrat després de 2 anys de suspensió a causa de la pandèmia. L'última edició va tindre lloc en el Port de Sagunt, al febrer de l'any 2020, apenes unes setmanes abans de decretar el confinament de la població. El certamen, que se celebra cada any en un municipi diferent, es presenta com un aparador on els professionals de les emergències i la seguretat pública mostren la seva activitat diària a través del tracte directe amb els visitants i les exhibicions i demostracions pràctiques simulant situacions reals. A 100 dies exactament per a les pròximes eleccions municipals, els socialistes de Gandia inauguraven divendres passat l'Espai de les Idees, situat en l'encreuament del Passeig de les Germanies en Sant Francesc de Borja. La seu política de socialistes tracta de ser un espai obert a la participació, on es rebrà la ciutadania i tot el que desitja ajudar a elaborar el programa de govern del PSPB-PSOE de Gandia. Així mateix serà un acollidor punt de trobada, en el qual també es podrà gaudir d'un espai d'oci.
El secretari general del PSPB-PSOE de Gandia i candidat a l'alcaldia, José Manuel Prieto, indicava durant la seva intervenció en l'acte d'inauguració que el que han fet en els últims anys d'escoltar a tots encara es multiplicarà molt més per enriquir el programa de govern i aconseguir que les propostes de tots, afirmava Prieto, arriben a ser una realitat. Governem per a tots, ja ho sabeu. Però el més important és que siguem capaços de multiplicar les persones que ens ajuden, els esforços, el mà a mà per a que tota mà estesa puga tindre una resposta i una col·laboració per part nostra per a poder arribar a tots els barris i a tota la nostra ciutat i continuar aquest projecte. Jo he dit que governem per a tots, però el que volem és que una immensa majoria dels gandians i dels gandianes ens donen suport a esta forma de fer les coses. El socialista feia una crida a tots els gandians per a que pensen el que pensen i votaren el que votaren en el passat, ara els donen suport en esta nova forma de fer les coses. Només així, concloïa Prieto, s'aconseguirà que la ciutat avance. I el més important és que les millors coses estan per vindre, perquè si enmig de tota aquesta dificultat hem fet tot això, què no serem capaços de fer quan les coses, com ja està passant, vinguin millor donades, quan vinguin millors dies? Tenim un bon comportament de l'economia. Estan arribant empreses, i més que van a vindre a la nostra ciutat per a crear oportunitats. Gestió del talent per a fer que el millor talent es quedi així, els millors projectes de vida es queden així i, per què no, també inversions. Si la setmana passada es comptava en la denúncia que realitzaven des del PP sobre la gestió i recursos per a les persones de la tercera edat a Gandia, l'edil responsable de Gent Gran, Lidovina Gil, ha volgut donar resposta a aquesta denúncia. Quant a la falta de places de residència de la tercera edat, l'edil Lidovina Gil reconeixia que és cert que la ciutat només compta amb un centre públic i un altre concertat, però destacava que el candidat popular Juan Carlos Moragues no coneix els serveis de la ciutat, ja que s'ha augmentat el nombre de centres i serveis d'atenció a les persones majors. D'altra banda, Lidovina Gil ha recordat que durant l'etapa que Moragues va ser delegat de govern es va instaurar el copagament dels medicaments i que durant l'etapa del PP en la Generalitat no es va construir cap residència a Gandia. La germandat del nostre pare, Jesús Nazaré, anuncia la benedicció de la nova túnica de la imatge titular de la germandat, que tindrà lloc este dissabte, 25 de febrer, a les 20 hores, en el santuari diocesà del Beat Andrés Ibernón. Després d'haver utilitzat diverses túniques en la imatge, esta Setmana Santa el Nazaré estrenarà una nova. Amb això, este any 2023, la germandat del nostre pare, Jesús Nazaré, acomplirà la seva il·lusió de vestir el Nazaré amb una nova túnica, la quarta documentada de tota la seva història. Este objectiu, fruit d'un esforç col·lectiu, és conseqüència de la necessitat per a conservar degudament el patrimoni i el desig devocional d'engrandir una talla venerada per tota la ciutat. La nova túnica, que coexistirà amb l'anterior, està brodada en fil de plata sobre vellut morat. Està confeccionada pels artesans de la casa Brodats Barber, d'Ontinyent, a partir d'un disseny en ornamentació barroca realitzat per l'artista sevillà Juanma Pulido. No hi ha dubte que la nova túnica servirà per a garantir la conservació del patrimoni de la germandat, a més d'engrandir la devoció cap al Nazaré. Gandia despertava avui amb la ressaca d'una cavalcada fallera de gran nivell. Les 23 comissions falleres van tirar la resta per a lluir les millors disfresses i comparses i, com no, fer-nos riure amb l'ingeni i la crítica local. Grans i xicotets van desfilar des de l'Avinguda República Argentina al Passeig de les Germanies i el carrer Sant Francesc de Borja en un recorregut que va comptar amb nombrós públic. Les falleres majors de Gandia, Marta Millet i Maria de Sant Félix, tancaven la comitiva. Una cavalcada que, per cert, van poder veure en directe en Telesafor. En aquest sentit, des d'ací els demanem disculpes pels problemes tècnics que van tindre durant la retransmissió i els emplacem a les repeticions que podran veure el dissabte i el diumenge a les 14 hores. I sense deixar l'ambi faller, Oliva vivia el dissabte el pregó i la crida. La fallera major d'Oliva, Estefania Chover, es va dirigir als fallers des del balcó de l'Ajuntament per anunciar que la ciutat ja està en falles. El pregó va ser a càrrec de la cantant La Maria, qui va reivindicar l'agricultura valenciana i molt especialment la taronja.